Està plovent i no tinc cap pressa. Està plovent a Tarragona. Fa un dia de gossos. Però és igual, com estem confinats, al final el temps que faci fora o dintre tampoc ha d'afectar massa. Tot i que si fes una mica de solet, doncs quan traiem el cap per la finestra sempre és més d'agrair. Però jo, que sóc una tia molt llesta, m'he buscat un sol enorme, gegant, que il·lumina, que somriu a la vida i que és un dels millors actors del món mundial de casa nostra i que és el Fermí Fernández, que està a la Riera de Gaià. Fermí, hola! Hola! Què tal? Molt bé. Com estàs? Hola, hola! Saludem-nos. Ets el meu sol que brilla avui en aquesta finestra que és l'ordinador, eh? Ai, carinyo, moltes gràcies, moltes gràcies. Tu també ets el meu sol, tu ets el meu solete. Ets el, la meva lluna. Som la lluna i el sol. Exacte, digue'm, perquè ens portem també, perquè som necessaris tant un com l'altre. Fermí, explica'm ara mateix en quin raconet de la casa estàs. Doncs estic amb un raconet que és que jo vaig batejar com a tronyòdrom, vale? Tronyòdrom. El tronyòdrom és una habitació on tinc posat un sofà, la PlayStation, és el lloc de lúdic de la casa, eh? És el lloc on tinc doncs cos, records, fotos, l'escopeta de l'avi, coses que doncs bueno, el pòster del Toni el va jo fent ossos. Bé, són una miqueta és el meu espai de llibertat, el meu petit refugi. Suposo que és on també aprofites per escriure coses, per crear, i no sé si aquest confinament està també portant coses noves i creatives que podem veure aquests dies per les xarxes. Jo pregunto. Tu preguntes. Vinga. Tu preguntes. Que, mira, de moment, que encara que quedarà com a molt tòpic, el que estic descobrint més és allò que diuen, m'estic trobant a mi mateix, no? M'estic trobant a mi mateix i resulta que estic, que hi soc, que estic per la casa, no? Però això és, de moment, no sé, estic vivint aquesta història del confinament una miqueta des de la perspectiva d'ocupar-me el temps, d'intentar relaxar-me, pensar que, doncs, que les coses aniran bé, de rodejar-me de, doncs bé, de les coses que més m'agraden o de les que més m'estimo i intentar disfrutar. A nivell artístic, a nivell professional, doncs les coses estan, com ja saps, substancialment molt, molt, molt complicades ara mateix, amb la qual tant el Polònia com altres projectes que jo tenia en marxa, que eren tres obres de teatre, doncs dues de les quals estan esperant a veure què passa. Vull dir que tinc el temps ocupat, però a nivell de xarxes i tot això, doncs no massa, la veritat. Però a mi m'ha dit un ocellet que venia de la Riera que estàs preparant alguna coseta, bé, si es pot explicar una mica, amb algú altre per poder aquests dies ensenyar per algunes xarxes socials. És així o no? Ah, bé, a veure, sí, aquest ocellet, aquest pajarraco que tens... sí, estem preparant una cosa amb el Quim Vila. El Quim Vila és un músic, cantautor, que està com un llum de ganxo, que crec que està pitjor que jo, cosa que ja és bastant difícil, però està pitjor que jo. És hiperactiu, no sé què passa, que sempre m'ajunto amb gent hiperactiva, com el Toni Albao, com ell. No? I el tio és un tio que s'aixeca pel matí a les 6 del matí i té una capacitat brutal de crear, no? I hem decidit fer una petita cosa que és com unes converses. Tu te'n recordes una cosa? És una mica antiga. És molt antic, és molt més antic que nosaltres, que és unes converses que es deien Diálogo para Besugos, ¿vale? Que era com una cosa que sortia en un còmic que es deia DDT. És molt antic, això. Eren converses absurdes. I el Quim Vila i jo ens hem dedicat a agafar un Skype, tan senzill com això, fer una pantalla partida, i parlar del que ens ve de gust, de tot el que ens ve de gust. Amb el to més absurd, més idiota, més passat de voltes que puguem. I doncs això, el que fem és tan senzill com ens posem un davant de l'ordinador de l'altre i diem el que ens surt i parlem del que... Doncs podem parlar de pel·lícules com podem parlar de la menstruació. És que tant se val. Qualsevol cosa és utilitzable. Fermí, tu parlaves del Cracòvia, del Polònia, que evidentment estan parats, però jo hi pensava en aquests programes que igualment donarien tant de sí, tot i el confinament, els personatges
tindrien tantes coses a dir i explicar, segurament, dins aquests que estiguin tancats entre quatre parets, oi que sí? Alguns dels personatges que ens toca interpretar, alguns hi ha tancats entre quatre parets, malauradament per nosaltres i per bona part del país, no? Però sí, els personatges que són doncs, això, la caricatura o la paròdia, el personatge que està tancat a la presó, per exemple, doncs també suposo que també tindrien coses a dir. No? De totes maneres, ara a Polònia també, a Cracòvia no, perquè a Cracòvia fa temps que no el fem, però a Polònia ha hagut de reinventar-se en certa manera amb això del confinament i ens toca treballar des de casa. Yeah. I treballem, doncs, com ara estem treballant tu i jo, doncs a través d'un mòbil, a través d'un senzill mòbil o d'una pantalla d'un ordinador, en què doncs, intentem fer el millor que sabem, el que sabem fer bé, el que ens surt millor, no? Que és això de fer una miqueta, ser pallassos, ser paròdies o ser personatges. Què és el que millor portes del confinament i el que pitjor portes, Fermí? El que millor porto del confinament és aquesta... el que abans, no? És aquesta retrobar-se amb moltes coses. El retrobar, doncs, saber que pots fer moltes coses a casa i que... Tot i que jo hi era molt, però vull dir, tot i això, doncs, aquesta necessitat d'ocupar el temps, de pensar en coses noves per fer, això és el que jo trobo millor. El que jo trobo més pràctic, el que trobo més edificant per mi. El que trobo pitjor és, ara mateix, no poder sortir a veure la gent que estimo. O alguna gent que estimo. Això és la part que porto pitjor. Perquè els trobo a faltar molt, perquè tinc ganes d'abraçar, de petonejar, de tocar, de veure, d'abraçar, de veure els amics, les amigues, de veure tothom. Uh-huh. I això ho porto molt malament, molt malament. Això és la part més... De veure't tu, també, pels carrers de Tarragona, fotre'ns un xartrès. És a dir, això és la part que porto pitjor, perquè trobo que ens està posant molt a prova tot això, del coronavirus i tal. Ens està posant molt a prova com a societat i com a humanitat i com a civilització. I possiblement ens estem adonant que ni som tan humans ni... I tant civilització com ens pensàvem que era. De fet, molta gent està dient aquests dies que quan sortim al carrer, la gent diu, jo tornaré a abraçar, aprofitaré més el temps, estaré més amb els meus. Jo és una cosa que sempre he fet i ara no és que ho faré més perquè ja ho feia, no? Però també és trist, entre cometes, vull dir, no? Haver de viure una experiència així per no donar-nos compte que l'important són les persones i la felicitat nostra, que no cal ni una gran feina moltes vegades, ni un gran sou, ni un gran compte, ni un gran no sé què, quan no tens això, no? Les petites coses. Mira, els actors moltes vegades, una gran part de vegades, quan creem un personatge, quan treballem amb personatges, treballem amb una cosa que nosaltres en diem, bueno, cadascú en diu de la seva manera, jo en diem antecedents, no? Quan treballem amb antecedents, quan treballem amb la història profunda del personatge que estem interpretant, és a dir, és una història que no surt o que no es posa a damunt de l'escenari, que no s'explica dalt d'un escenari, però sí que són uns records ficticis que nosaltres creem per donar vida al personatge. Jo crec que, i és com un discurs intern que nosaltres hem de tenir constantment mentre estem... treballant el personatge o estem fent el personatge dalt d'una escena. En aquest cas, jo crec que a partir d'ara ens passarà això. O crec que, o vull pensar que ens passarà. És a dir, que a partir d'ara, cada vegada que veiem amb un amic o amb una amiga, que ens abracem, que ens fem un petó, que disfrutem d'estar amb ell una estona, inevitablement el que ens vindrà al cap és vés en compte perquè pot passar una altra vegada el mateix que et va passar fa 2-3 mesos o un, el que sigui, el temps que ens hem d'estar de confinament. No? Aprofita el temps, gaudeix d'abraçar-lo, gaudeix de tocar-lo, gaudeix, perquè no saps exactament quan tornaràs a tocar-lo una altra vegada. I no saps exactament què pot passar demà. Demà pot haver un altre virus o pot haver qualsevol altra cosa que ens obligui a no poder disfrutar del que més estimem i del que més disfrutem i del que ens fa disfrutar la vida. No? I encara que no hi hagi virus, no hi hagi res, per mi, vull dir, el dedicar temps a nosaltres i a coses molt més bàsiques que és compartir amb la gent,
igual no ha d'haver res estrany, no? Per donar-nos compte de que hi som. No, ja ho faré demà, ja aniré demà, ja l'abraçaré demà. No, hòstia, fem-ho ara, no? Que ho podem. Sí. Sí, l'ésser humà és procrastinador per naturalesa, no? És el, escolta, això ja ho farem, això ja. Uf, demà ho faig. Ja. I no. Mira, jo sempre explico la mateixa història, no? Però a mi la vida em va canviar quan jo vaig escoltar una cançó de Lluís Llach que es diu La taverna del mar, i allí parla precisament d'això, no? Del fet de dir les coses quan toca dir-les, aprofitar el temps quan toca aprofitar-lo i de no perdre el temps. Perquè un dia te n'adones que tens 80 anys i que tot allò que volies fer ja no ho pots fer. Exacte. I que, bueno, que t'ha passat el temps per davant i que no hi ha temps de tornar enrere. No, no tenim una màquina del temps que ens faci tornar enrere i rectificar el que creiem que vam fer malament. Ja. Aleshores, crec que ara toca això, és a dir, disfrutar de tot el que tenim, gaudir-ne al màxim, o gaudir al màxim no ara, sinó aprofitar el moment que estem vivint perquè quan acabi puguem gaudir al màxim del que tenim i del que valorem a la vida. Tu deies per mi al començament de parlar tu i jo que aquest confinament era una manera de retrobar-te. Tu no el compares, no sé, jo pregunto, amb un Camino de Santiago, amb una festa d'aniversari sense amics i trist, amb un càstig de la mama tancat a casa, perquè jo he convertit casa meva en un plató de televisió. Cada dia faig un playback, canto, em poso una perruca, em maquillo, faig classes. Jo estic i soc hiperactiva i soc de carrer, però m'ho he muntat d'una manera per passar-m'ho bé, perquè hi he d'estar, doncs, bueno, i m'he mentalitzat fins al maig de que he d'estar tancada. Tu com has convertit el teu entorn? Amb què? Amb què el compares? Més mira, jo he creat, no he creat res, és a dir, és una cosa que ja tenia creada, però que la tinc creada no d'ara, no arrel del confinament, no arrel d'aquesta obligació de quedar-nos a casa. És, jo el que he fet ha sigut com si diguéssim una renovació del meu espai, i del meu espai, del meu microcosmos i del meu petit univers en el que jo convisc i visc amb mi mateix. Però bàsicament treballant des de mi cap a mi, perquè al cap i la fi no ens enganyem. Nosaltres podem tenir amics, però aquí tens i aquí veus cada dia quan et lleves pel matí i mires el mirall i és a tu mateix. I crec que això és crear aquests petits espais de llibertat teva, independentment que tu comparteixis amb altra gent, no? Però crear aquests espais de llibertat teva és primordial i crec que això és una cosa que he de valorar. No per ser més solitaris. Jo crec que és per ser més autònoms, no? I per ser, doncs, per saber sobreviure a les vicissituds que ens porta la vida, com aquesta que ens ha tocat viure i que estem vivint com podem. No? Una cosa, en aquest espai que t'has creat, una pinta no l'has posat, no? Una pinta? No, és que... que graciosa! És que no. És veritat. No tan rol. Tinc el cap com un niu d'àguiles, ja ho sé. És que he sortit de la dutxa i m'havies de fer l'entrevista i tot això, havíem de xerrar i dic, és igual, ja em patim després. Com que tampoc sabia. Sí. Això sí, m'he afaitat, perquè no, o sigui, he fet com un Max Mix, és a dir, no em pentino però m'afaito, que sóc gilipolles, perquè ja que t'hi poses per una cosa, t'hi poses per les dues, no? Però bueno, m'ha quedat això, que m'ha quedat així. Portes una, com una espècie de dessuadora amb cremallera negra, però la part de baix és igual de mona o és com xandalero i pijama? Com vas? El que vindria a ser, actualment, el que podríem dir és que estic amb el que seria l'uniforme de depressiu, saps? Uniforme depressiu, que és xancles, pantaló de xandall volander, i allò que tot va solto, sí. I la part de dalt sí que he dit, home, la part de dalt posa't alguna cosa una miqueta de cent, perquè no se sap mai si et veuran per la televisió. Jo ahir va haver un moment, Fermí, que em vaig mirar al mirall i vaig a no sé què, i vaig pensar, sent una traficant, o sigui, anava amb un monyo, amb el cabell com a, no brut, però allò com a deixat, amb una samarreta com que li sembla una traficant de qualsevol cosa, i avui m'hi ha defensat una mica. Perquè també va bé veure't bé, si no... No, això sí, o sigui, ens hem de cuidar.
És a dir, ens hem de cuidar, és a dir, que no podem més descuidar l'aspecte personal, per molt que estiguem a casa, per molt que no ens hagi de veure ningú, perquè inevitablement passaràs per davant d'un mirall i et veuràs i diràs, hòstia, quin desastre, no? Clar, però, bueno, però també ser de tant en tant una miqueta relax amb això també està bé. És a dir, jo sóc dels que no sé viure a casa, per molt que no hagi de sortir del dia. O sigui, no, per exemple, no entenc que hi hagi gent que digui no, jo avui em quedaré a casa ni em dutxo. O sigui, perdona, què vol dir que no? Què vol dir que no et dutxes? Ets un porc. No. Aquí, saps? És que és per tu. És per tu. M'encantaria per mi el dia que obrin la porta del confinament, que aquesta paraula no m'agrada perquè no l'havia utilitzat mai i ara tot el dia l'estem dient, confinar-se. No m'agrada, però no sé com dir-ho. Però el dia que obrin les portes a les gàbies nostres de casa nostra, fer fotos de gent, a veure com, sobretot gent important, no? A veure com surten. Clar, perquè al final, pentinats, cabells, patins, arrels... Gordos, ja t'ho dic ara, gordos. Sortiran gordos tots, sortirem. Bueno, més, mira, per exemple, veus una cosa bona, que és que, com que necessito ocupar-me el temps, què he fet? M'he muntat un gimnàs a casa. Ah, molt bé. I, doncs, sí, perquè també he previst que, hosti, no surto molt. Va, no sortim gens, de fet. Aleshores, no gastem tantes calories. En conseqüència, clar, una de dos, estem engreixant-nos a dintre de casa i haurem de cridar un paleta el dia que ens diguin ja s'ha acabat el confinament per ampliar les portes, per poder sortir. Jo crec que hi haurà un problema amb això. O sigui, hi haurà gent tancada a casa que no podrà sortir. Això ens hi podem trobar. O sigui, gent amagada, no amagada no, o sigui, famílies senceres creant petites civilitzacions ells sols a casa seva que, bueno, que viuran allí, moriran allí i s'haurà acabat. Vull dir, que es reproduiran entre ells, com els Borbons, i s'haurà acabat el... Bueno, viuran a casa seva sols tots. 10.000 persones en una casa de 60 metres quadrats. D'aquí 100 anys. És una bona història, però és veritat que molta gent sortirà feta un nyap físicament, perquè al final, si estàs prop d'un mes mínim, clar, sense perruqueria, sense depilacions, sense moltes coses que la gent a casa no s'ho sap fer, compta tu l'espècie humana, entre cometes, que trobarem pel carrer, digna de veure. Sí, això segur. O sigui, el tema perruquers, per exemple, sí. O sigui, sortirem tots... O sigui, m'hi jugo un peix, m'hi jugo un pèsol i un peix, m'hi jugo això, que d'aquí... El dia que sortim, o sigui, d'aquí 3 mesos hi haurà una nova moda de perruqueria. O sigui, tios, t'ho juro, tios amb el cabell llarg i amb barba. O sigui, tornarem una miqueta al rotllo, doncs, això, aquest rotllo grunge... guarro, saps, de capes i cabells llargs i... O sigui, el que estem fent, de fet, i crec que estem retrocedint cap als 70. Totalment. O sigui, d'aquí... Totalment, eh? És a dir, aprofitar, reaprofitar la roba... Clar, hi ha menys pasta, no pots anar... No podem anar a comprar roba. O sigui, no, necessito una camisa. Una merda, no necessites res. És igual, agafes un trap de... Agafes un trap de cuina i una màquina de cosir i et muntes un abric per anar per casa, perquè total, qui t'ha de veure? Sí. Però, hòstia, sí, això. Què és la primera cosa que faràs quan sortim al carrer? L'has pensat ja o no? O sortim? La primera cosa que faré quan sortim al carrer... Mira, la primera cosa que faré quan sortim al carrer serà agafar la moto i anar-me'n a donar una volta per passejar per tot arreu on he pogut passejar. Ho tinc al cap ja fa dies. Agafar la moto i anar a passejar per llocs sense... O sigui, sabent que no em pararà ningú, que no em pararà la policia, dient-me on va vostè. I veure'm amb la gent... Tinc ganes de veure gent. Tinc moltes ganes de veure gent, d'abraçar i tinc ganes de tocar. Soc molt de pell. I això primer que faré, anar a donar una volta, tornar a Tarragona... anar a Barcelona. Tinc moltes ganes d'anar a Barcelona. No m'ha faltat. I perdre una mica de vista a la família, que ara estàs 24 hores, o ho porteu bé, això d'estar tot el dia junts? Jo crec que ho portem bastant bé perquè respectem molt els espais aquests de llibertat individual. Uh-huh. Aleshores, com que per sort tenim una casa de poble i són cases habitualment bastant grans, podem passar-nos tot un dia que no ens veiem. O sigui, jo ja, de fet, el meu fill gran, l'altre hi va veure un senyor i va dir, hòstia, em sona i no sé qui és. I era mon fill gran. Quan va dir, boba, boba, boba. I llavors ja va dir, hòstia,
És un món fill gran, no? Però sí, cert, sí, anem evolucionant. Sí, no, no, digues, digues. Per fer una cosa, l'altre dia que vaig estar a la Riera en un aniversari, me vaig assabentar, això és un tema personal, eh? Me vaig assabentar que el teu veí del davant és el Calvet. El Javi Calvet, sí. Anava amb mi classe. Uf, quin perill. Em va fer molta il·lusió perquè estava molt tarat quan anava amb mi. No ha millorat, eh? No. També hi ha hagut un procés, hi ha hagut un procés evolutiu. O sigui, hi ha hagut una involució del pobre Javi cap enrere, però cadascú fa el que vol. És a dir, no, pobre, és un gran... És un molt bon tio, és un gran veí, una bona persona, però sí, el Javi Calvet, no, sí, sí. Compartim motos, compartim aficions. Molt bé. Sí, sí, som de davant per davant. És més, la seva mare és padrina d'un dels meus fills. Ah, mira tu, quina casualitat. Al final, el món no és tan gran. O és gran, però comences a parlar, ostres, i un té vincle amb un altre i dius, sí, és que tots ens coneixem d'alguna cosa. És veritat. Sí, filla. Sí, per sí, mi, sí. Quina cançó et ronda pel cap aquests dies que se't repeteixi sovint? Quina cançó em ronda pel cap aquests dies? Doncs, hòstia, me'n ronden moltes, però tinc un problema, que és que moltes vegades no recordo els noms i tot plegat. És igual, canta'm una estrofa que et rondi més. No. Com que no? No, és, sí, no, mira, la cançó que de fet, que fa uns dies que, a més, que estic intentant, gràcies amb el Quim Vila, intento treure-la i intento aprendre-la a tocar guitarra, és el Your Song, de l'Elton John. It's a little bit funny. Aquesta. M'encanta. A més, és una cançó que és trista, però és una cançó que em fa plorar molt, però que m'agrada molt. I és una cançó d'amor preciosa. És una cançó de pell. Jo només la penso i ja se'm posa tot de puntilla. És una cançó que he descobert tard, que la coneixia, però suposo que és això que passa, no? Quan ens fem grans, tenim més accés a la part emotiva més salvatge i coses que no hi havia matinat, doncs les ja tenim ara. I en el cas de Your Song, de l'Elton John, em toca molt últimament. Has dit, se'm posa tot de punta, tot. El cabell, les orelles, tot. Sí, no, només cabell. Estaríem parlant de tot el tema pilós. Saps? No del piló, que és diferent. Tot el tema pilós se'm posa de punta, vale? Però aniria per aquí. No em busquis, vale. No em busquis que em trobaràs. Vinga, ja per anar acabant, voldria que em recomanessis alguna cosa que has descobert aquests dies de confinament a les xarxes, no ho sé, que jo pugui veure i jo te'n recomanaré una altra. No sé si has descobert alguna cosa. No t'ho perdis, busca-ho, alguna aplicació, alguna web, algun artista, no ho sé, el que vulguis. Mira, tinc una cosa pendent de veure, que és una cosa que ha tirat endavant al Terrat amb dos actors, un actor i una actriu, que es diu Els Coronavídeos. I ho tinc pendent de veure, però jo te la recomano perquè segur que venint d'on ve no pot ser res dolent. Pot ser una cosa molt divertida, estic convençudíssim. I ho tinc pendent de veure-ho, però... O sigui, t'ho recomano sense haver-ho vist, però t'ho recomano sense haver-ho vist perquè sé que funcionarà. Home, jo el que sigui marca Terrat m'apassiona i no sabia que existia, però ho miraré. Jo et recomano, si t'agrada la música, que sé que sí, hi ha un cantant que és el Robbie Williams, que suposo que el coneixes, Robbie Williams. Sí. Doncs bé, ell cada nit, sobre les 10, més o menys, jo ja t'avisaré si vols, fa un miniconcert des de casa seva. I està totalment tarat del cap, fa versions, canta altres cançons, bases de karaoke i canta. I balla. Ahir, per exemple, va fer especial Ava, va fer cançons de Gris, fa Lady Gaga, el que sigui. I és espectacular perquè és tan generós amb el que canta, amb el que fa un artista com és Robbie Williams, que us el recomano que el veieu, perquè és teràpia de riure, de passar-ho bé. Així que recomano. Doncs, mira, saps, vaig tenir l'oportunitat de veure'l en directe. Oh, és veritat! És veritat, que vaig veure el vídeo a primera fila.
A primera, a segona fila estava jo. Estava a segona fila amb el Robbie Williams cantant per mi. Era meravellós. Però què era allò? Era un programa de tele, què era? No, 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 no. Allò és el concert de Nadal que fan al London Palladium a Londres. Oh. I, bueno, actuava. I vaig anar perquè ma germana, la Lisa, em va comprar dues entrades per ella i per mi per anar a veure el concert del London Palladium, el concert de Nadal del London Palladium, que actuava Robbie Williams i també actuava algú que m'agrada molt i que fa molts anys que segueixo, que són els Simply Red. Sí. Vull dir que va ser, o sigui, va ser una nit acollonant. O sigui, jo anava per veure el Simply Red, però no sabia que també hi actuava el Robbie Williams. I veig sortir aquell tio i vaig dir, hòstia, ja està, ja em puc morir, ja em puc morir. Sí. I sí, a més va ser uns dies molt, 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 molt xulos de compartir amb la meva família, amb la família aquesta nova que vaig trobar ja fa 7 anys. I a més que hi ha molt bona relació, amb la qual cosa, doncs això, la meva germana em va dir, hòstia, et convido que passis uns dies aquí amb nosaltres, però perquè vull que vinguis a veure, perquè sé que t'agrada el Simply Red i sé que ho disfrutarem tots dos molt. I era brutal. O sigui, a London Palladium, la gent aixecada de les cadires, cantant, ballant, fent fotos, el Robbie Williams... Era un concert molt curtet, perquè eren dues cançons o tres, però eren molts artistes. Doncs mira, és una de coses de les que tenim pendent, que ens agrada els concerts, tant a tu com la Carmeta com a mi. Quan sortim d'aquí i el Robbie actuï prop de casa nostra, anar junts a gaudir d'un concert de Mr. Williams, que és un crac. Ai, si no, anem a Londres. Si no, anem a Londres. Perfecte. Jo, cap problema. Jo encantat de la vida. Jo no seria la primera, no seria ni la primera vegada ni l'última que viatjo fora d'Espanya per anar a veure Robbie Williams. Doncs te'l recomano. Avui t'avisaré perquè el vegis, perquè al·lucinaràs del xou que munta. Fermí Fernández, com sempre, gràcies per obrir les portes a casa teva en aquest confinament, per deixar-nos estar... Gràcies a tu per entrar. Per no pentinar-te, perquè estàs igual o més guapo, que a mi m'agrada així com un fortit de la dutxa, i que, com sempre, la teva generositat, la teva amabilitat, el teu carinyo... Ai, calla, va, dona, va. És veritat, jo sempre t'ho agraeixo molt. Fes un petó fora a la família de part nostra, de part meva, i ens veiem aviat i ens abracem fort. I ens abracem molt fort, sí. Adéu. Molts petons, Sílvia. T'estimo molt, tia. Molt, molt, molt. Ja ho saps. Jo també. Un petó. Adéu, carinyo. Adéu. Gràcies.